Montblanc arrenca demà dijous la desena edició de Clicània, el festival de Playmobil que durant 6 dies omplirà la vila d'aficionats d'aquest món. Tindrà lloc aquest cap de setmana llarg i també el proper. Les bones previsions de temps fa que des de l'oficina de turisme preveguin també una bona afluència de públic al recinte del festival que, com cada any, és a l'antiga església de Sant Francesc. Per celebrar els 10 anys s'han preparat diverses novetats, com ara una exposició de diversos clics de Playmobil gegants i també diversos tallers perquè tothom pugui aprendre a fer el seu diorama. Vam creure oportú doncs, encaixar dins a Clicània un taller de miniatures. Amb això volem fer que la gent entengui a vegades certs elements decoratius que es poden veure en els diorames que hi ha a l'espai expositiu, com s'arriba a fer això. De fet, tindrem un taller participatiu que es podrà fer al llarg de 3 torns al dia i aquí aprendran a fer a brioixeria i pa en petites, molt petites dimensions. I també hi haurà una sala dedicada a el que és el maquetisme. Al recinte del festival ja s'hi han instal·lat els grans diorames, el gran atractiu del festival, amb temàtiques ben diverses. El festival obre portes aquest dijous i s'allargarà fins diumenge al vespre. La segona tanda serà el proper cap de setmana del 21 i 22 d'octubre.